Ei, hola, estic jugant. Has jugat alguna vegada a deduir qui és i què fa alguna persona? Saps què vull dir? Com quan vas en tren, estàs asseguda davant de dues persones i t'imagines qui són, a què es dediquen, quina relació tenen, on van. Sí? Doncs estic jugant a aquest joc amb unes amigues. La idea és que cadascú envia una foto i la resta del grup n'ha d'endevinar el màxim de coses possibles. El problema és que dubto. Mira, saps què? Si et quedes amb mi fins al final del vídeo i m'ajudes amb aquest repte, t'explicaré com podem expressar probabilitat en català. T'hi apuntes? Doncs som-hi! En català, per expressar probabilitat o suposició, podem usar els adverbis segurament, probablement o potser just abans del que volem dir. Per exemple, a partir d'aquesta foto puc dir: les persones que hi surten segurament són estudiants universitaris. Probablement estan fent un treball en grup. Potser estudien alguna cosa relacionada amb l'art. Observa que totes tres oracions duen el verb en indicatiu i que el grau de seguretat que tinc en cadascuna de les afirmacions anteriors és diferent. Segurament indica un grau alt de seguretat. Probablement indica un grau alt de seguretat, però no tant com l'anterior. I potser indica només una possibilitat. Fixa't que de manera semblant a probablement o potser podem usar les estructures és probable que i pot ser que més subjuntiu. Per tant, podem dir: és probable que estiguin fent un treball en grup i pot ser que estudiïn alguna cosa relacionada amb l'art. Per cert, t'has adonat que potser i pot ser s'escriuen i es pronuncien diferent? Potser, pot ser. A més, observa que el primer, potser, sempre va amb el verb en indicatiu. Potser estudien. I el segon, pot ser, va amb la conjunció que i el verb en subjuntiu. Pot ser que estudiïn. Finalment, també podem indicar probabilitat o suposició amb la perífrasi deure més infinitiu. Per exemple, a partir de la foto puc dir: deuen ser en una sala d'estudi. Fixa't que aquest deuen ser té un significat similar a és probable que siguin. D'acord? Doncs ara, dos errors que has d'evitar. 1. En català, el futur per si sol no serveix per indicar probabilitat. Per tant, no podem usar el futur si el que volem és formular una hipòtesi sobre el moment actual. La noia de la bufanda vermella tindrà 20 anys. La noia de la bufanda vermella deurà tenir 20 anys. Només pots usar aquestes frases en futur si realment parles d'una acció que tindrà lloc en el futur. Per exemple, pots dir: l'any que ve la noia de la bufanda vermella tindrà 20 anys. Però en aquest cas estic fent una afirmació. La segona frase, en canvi, sí que pot indicar probabilitat, però no en el present. Només és correcta si ens referim al futur. Per exemple, podem dir: l'any que ve la noia de la bufanda vermella deurà tenir
20 anys. En aquest cas, com que parlo del futur, és correcte. I 2. El segon error que has d'evitar és usar el condicional per indicar probabilitat en el passat. No són correctes, per tant, les oracions aquests joves es coneixerien el primer dia de classe o aquests joves deurien conèixer-se el primer dia de classe. Si volem expressar probabilitat o suposició en el passat, hem d'usar la perífrasi deure més infinitiu conjugant el verb en passat. Aquests joves devien conèixer-se el primer dia de classe. Sí? Doncs ara que ja coneixes les estructures que serveixen per indicar probabilitat i també els errors que no has de fer, ajuda'm amb aquesta altra foto. A veure, comencem amb les observacions que semblen més probables. Aquesta foto segurament es va fer a la tardor o a l'hivern, perquè tots van força abrigats. A més, com que es veu llum a través de la porta, diré que segurament estan dinant. Amb un grau una mica més baix de seguretat, puc dir, per exemple, que probablement es coneixen des de fa temps, perquè se'ls veu relaxats, oi? També puc dir que és probable que la noia hagi dit alguna cosa divertida al noi de la gorra. I per la posició que té el noi de la gorra, devia parlar amb la persona de la seva esquerra un moment abans. I ara les coses en les quals tinc menys seguretat. Potser celebren alguna cosa i pot ser que treballin tots junts. Què opines? Ho faig bé? Si vols ajudar-me amb el repte, deixa les teves hipòtesis en els comentaris. Adeu!